Continuem el viatge i sortim del càmping de Faaborg, direcció a Odense, seguirem cap a Christiansfeld, entrarem a Alemanya, visitarem Osnabrück i acabarem a Luxemburg. Dia 10 de juliol, dilluns, dia 53 de viatge. Avui sortim de Faaborg, del càmping, i marxem a visitar Odense. El temps ha fet un canvi radical, avui estem a 18 graus i mig, un dia plujós, ens ha plogut per la nit i es preveu que el dia estigui així. Però bueno, anem de visita igualment. Segurament serà l'últim dia que estiguem a Dinamarca, no, Jordi? Segurament sí. Segurament aquest vespre entrem, a la tarda entrem a Alemanya ja. I ara on anem? A Odense. Odense. Odense, sí. Odense. Que no és Orense, eh? Que no és Orense. Odense. Odense. Apa, fins ara. Odense és la tercera ciutat més gran de Dinamarca. Es va fundar al segle X, per això també és una de les més antigues. Estem buscant la casa de l'Andersen. Estem a Odense. He fot un dia de merda. És la casa natal d'un dels escriptors més famosos del món, especialment pels seus contes. L'estàtua Oceania, molt polèmica al principi, s'ha convertit en una de les atraccions turístiques de la ciutat. Representa una dona reclinada en una petxina.
L'Ajuntament és un enorme edifici construït al segle XIX. Per la seva construcció es va agafar com a referència el Palau Públic de Siena, d'aquí la seva similitud. La catedral de Sant Canuto és d'estil gòtic i les parts més antigues són del segle XIV. Sant Canut va ser un rei que va ser assassinat per impopular durant el segle XI i això ràpidament va fer que la ciutat es convertís en un lloc de peregrinació. Ens trobem a Odense, les cases del segle XVI. Bé, hem arribat a Christiansfeld i estem fent temps per anar a la famosa pastisseria a veure si ens fotem un pa de pessic. I aquí estem davant de la Church. Es tracta d'un dels grups protestants més antics de la història de l'Església i es remunta al segle XII. L'Hermandat de Moràvia no va ser l'única finalitat de la nostra visita a Christiansfeld. El pastís de mel recobert de xocolata i acompanyat d'un cafè amb llet ben cremós va ser tota una delícia. I marxem ben satisfets. Avui és dimarts 11 de juliol, dia 54 de viatge. Sortim del càmping i marxem cap a Osnabrück. Avui farem una tirada llargueta per anar avançant ja. I aquí els molins de vent que fan la seva feina.
les coses de Sí? Dornabruch. Ja has vist el teatre? Sí. My exes and me, we don't talk anymore. If we did, he blows an open door. In the beginning, then they shut it pretty quickly. I thought we were good, at times even great, but apparently És una catedral catòlica d'estil romànic tardà. we don't talk anymore. If we did, I think it would get pretty ugly. I'm just a victim and not the evil feeling, so I'm sorry, not sorry that everyone that crosses my way is gonna feel the same pain that I felt. That ain't what it seems. It's dark and cold and mean when you're with me, you and me, you and me. I'ma show you bad, yeah, I'ma show you bad when you're with me, you and me, you and me. I'll never be playing my exes play me this way. It's not Data del 1100, després de que un incendi destruís 100 anys després la fundada per Carlemany al 785. really care if I hurt your feelings. I can make you fall in love, but I won't catch you. 'Cause no one was there during breakup season. All I needed was a couple of I love you. I'm just a victim and not the evil feeling, so I'm sorry, not sorry that everyone. L'església protestant de Santa Maria és un espectacular edifici gòtic que data de la seva forma actual dels segles XIV i XV. You and me, you and me, you and me. I'ma show you bad, yeah, I'ma show you bad. When you're with me, you and me, you and me. I'll never be playing my exes, baby. Ens trobem a la plaça de l'Ajuntament. What it seems, it's dark and cold and mean. When you're with me, you and me, you and me. I thought we were good, at times even great, but apparently I was just one big mistake. Aquí tenim a l'Ajuntament. Aquí es va signar el Tractat de Pau de Westfàlia. Entre els anys 1618 i 1648 es va produir la Guerra dels 30 anys, en què van intervenir la majoria de les grans potències europees de l'època. El Tractat de Westfàlia posa fi en aquesta guerra, que va marcar el futur del conjunt d'Europa als segles posteriors. Es ve aquí, Estic una mica tirat, Per què? perquè avui hem arribat a 33 graus. Hòstia, sí. Feia molta calor a les Alemanyes. Que bé estava, m'agradava. A les Noruegues i a les Dinamarques no tant, ja començava a fer Sí, calor. a Dinamarca no tant. Però a les Noruegues sí, Fresqueta. I aquí una calor. Sí. Bueno, Bueno, anem baixant a veure anem què ens baixant i trobarem. aclimatant, a veure què ens trobarem a casa. Exacte, estem fent aclimatació. Uau. Dia 55 de viatge, 12 de juliol, dimecres. Hem sortit del càmping on estàvem i ens anem cap a Luxemburg. Primer anirem al càmping i demà anirem a visitar la ciutat. El dia és lleig, aquesta nit ha plogut, però la temperatura és molt agradable. Continuem, bueno, la carretera plena de camions, per això. Sí.
plat de verdura Avui m'has fotut. superet, o nen, el que t'ho has demanat. I en el proper capítol, tot acabant el nostre viatge, visitarem un petit país. Passejarem per la Borgonya i arribarem a casa.